A més aquí, a l'Esport Saló, és un vídeo. No sé què és. Sí, estic fent. Dia menys. Estem a... Bueno, no es veu. Besòs Mar, truquito, per a no pillar tota la gent al metro, venia a la parada d'abans. Per a poder... perquè així a lloc, tal... Ja està. Fins demà. Fins demà. Tu, estàs tan guapa. Hola, hem arribat a l'escenari de la Oclu. Amb temps. Mira, aquest està. Però estem bastant a prop. Oclu, jo vull ser amiga teva. Sí, quan vegi això. Per cert, només hi ha la pulsera. Mireu que bé. És del mateix color que la nostra carn. Sí.
definitiu, però no se sap. No sabeu per lo que he passat per arribar a casa meva avui a la nit. Em fa 2 hores que sortíem del Primavera Sound, són quasi les 3 o les 3 i pico. Impossible agafar tram, metro tancat, plovia molt, per tant bici descartat, a part que no hi havia bicis, igualment. Els busos no passaven, al final m'he colat a un tram i he anat amb minibús, però 2 hores he tardat. A més, tinc la roba en molla, des de fa hores. O sigui, els pantalons els porto, tinc molta estona. Tinc el cull moll, la sudadera la tinc molla, el cabell el tinc moll. No puc més. Hola. Avui és el segon dia del festival, tercer dia de Primavera Sound per mi. I us vull ensenyar... He fet un maquillatge així amb sombra d'ulls. Em sento com extra maquillada, però bueno, això en unes hores se'n traurà. I us volia ensenyar... Bueno, porto una faldilla i les boots, segur que en algun moment avui ho puc ensenyar millor. I aquestes ulleres de sol, una mica Charlie XX. Ara aniré a agafar el bici i a veure Slow Dive.
Relacions per meu... Bueno, es veu molt malament. El millor moment de la meva vida. El que portàveu el barret al conjunt. Ja ho havia pensat. Ha sigut show. No s'ha cansat de tant bon dia. I no ha baixat la... Ai, estic fent alguna cosa. La energia no ha nascut una estrella. És que també ho he pensat. Ja està nascuda. Vols dir alguna cosa? Hola. Sobre el concert de l'Addison? ¿Qué tal? Post Pink Martínez. És que s'estan fent mil vídeos selfie, la Isa. És una xepa. És que no, eren horribles. Estaven fotent la coca allà al mig. Prou. Prou de drogar-se. No, la gent no se drogui més a primavera. No drugs. No a les drogues. No americans. Joana, des de fumar. Hola. Si vol pillar. Propera parada, pròxima parada, next stop, Moixamaguet, pròxima fermata, Urrenco, Queda d'Equa,
pluja. Ho ha dit en italià. Hola, noies. Tercer barra quart dia de primavera, últim dia. Ja és una mica hora, o sigui, jo m'estic passant molt bé, però crec que el meu cos dirà prou aviat. Llavors, m'he provat aquest vestit, que és molt mono, tal, però clar, o sigui, supermonos així de tablites. Però fins a quin punt t'he sentit que... O sigui, és com que em sento overdress, però... Ui, al primavera sona així. I don't know! També t'he dit que fa poc que m'he despertat de fer la migdiada, as you can see. Llavors estic com desubicada, en general. Però bueno, ara estic preparant el sopar. Per última vegada, gràcies a Déu, porto 4 dies seguits sopant un bocat. El que s'ha de fer per estalviar uns diners. Però bueno. Bueno, una mica frustrada amb mi mateixa perquè segueixo venint aquí al fòrum amb bici, o sigui, amb bici, i cada dia em passa que no hi ha lloc per aparcar la bici quan arribo, llavors he d'aparcar una mica més lluny, arribo més tard del que havia quedat i he de caminar més tros. Cada dia reposada en la mateixa pedra, però bueno, ara ja és l'últim dia. Vols ensenyar el teu outfit? Toma! Les meves gambes mítiques de sempre. Molt xula. De la Puca. De la Betty Boo. Ai, no, l'he dit de Puca, bueno. I tu, Joana? Jo porto una camisa que va creuada, una faldilla negra, i ja està, i la bossa de l'Uniqlo de sempre. Ai, aquí parlarem. Això i això són del Vinted. Toma! Gran usuària del Vinted, Joana. Jo porto un vestit bonic. És tot del Vinted, menys les botes. Això també és del Vinted. Molt ben combinada. Your eyes are tired, and I can
to your heart and you